Veure i escoltar els darrers videoclips del cartí del Sónar 2015, agrupats i procedents de diverses plataformes online, és possible gràcies a Playmos. És una eina ideada a Barcelona que permet crear llistes de reproducció a partir d'enllaços de YouTube, Vimeo i Soundcloud i que s'ha demostrat molt útil per a la indústria musical, com promotores, segells discogràfics o festivals. El Primavera Sound del Barcelona Acció Musical, el Mira i el Cruïlla ja en són usuaris actius. De la mateixa manera, el millor tenen Pinterest i a Pinterest van penjant doncs, les diferents versions del cartell que van posant, poden tenir Playmos i a Playmos van penjant llistes amb resums dels artistes que tocaran per dies o amb una llista per artista o amb una llista per escenari. El projecte va néixer fa un any, però en les darreres setmanes ha agafat embranzida amb una nova web i una aplicació per a dispositius mòbils. Playmos és alhora una xarxa social amb usuaris a qui seguir amb un buscador propi i amb una forta presència de creadors locals, que també dissenyen les seves llistes de recomanacions. Parar una mica l'efímer de la música. Els aficionats de la música avui en dia es troben referències musicals a, a, a diferents plataformes a internet. Per exemple, troben tracks de YouTube a Facebook, troben tracks de SoundCloud a un blog que els agrada, veuen videoclips de Vimeo en, a Twitter... No hi havia una eina adequada per agafar tots aquests links, classificar-los en una llista de reproducció i després poder-los recuperar quan a tu t'interessis. Aquesta necessitat, convertida ara en negoci, té un creixement mensual d'entre un 25 i un 30% i preveu assolir a finals de 2015 el mig milió d'usuaris.